Benvinguts tots a aquesta estrena mundial d'aquesta beguda d'estiu, una obra basada en la partitura seca de la Can Mosquera, amb llibret de Jaume Viarnès i amb música de Joan Albert Marcós. Em sap greu perquè no us veig, també no hi va anar, però estan per aquí. I l'obra aquesta que està interpretada per la Big Band de l'escola, per l'auditor creixent de col·laboradors de Balú i per 3 cantants solistes magnífics de l'Ola de Can. Dirigits tots ells per Vicent Solsona i per Diego Santiago i amb la direcció d'escena de Mercè Ferrer. I bé, dit tot això, jo quasi que tot aquest noms que he dit, ara que hauria de fer és baixar, ja, i donar la paraula perquè realment, però a mi, jo músic, doncs m'agrada l'escena i aprofito com he vestit per l'ocasió, doncs si em permeteu, us diré també unes paraules per explicar-vos una miqueta aquest projecte. Molts de vosaltres segur que ja no heu sentit explicar-lo, però bé, intentaré ser molt breu, també en el programa de demà el tenim breument explicat. Aleshores, explicar-vos que aquesta és la darrera obra d'aquestes 4 obres que formen aquest menú musical amb vocació social que vam iniciar el curs el 2018, el juny del 2018, amb la meva primavera. Són 4 receptes, 4 estacions, una per cada estació, 4 xefs, al final formen un menú, un primer plat, un segon plat, unes postres, avui tenim la beguda, 4 compositors, 4 dedicatòries i en definitiva un grandíssim projecte que avui tenim el goig de culminar en aquest meravellós espai i també acompanyats com estem. En aquest cas es tracta d'una beguda pensada per la gent gran, una beguda hidratant, vitaminant, una mica per aquesta època d'estiu que molta gent gran es deshidrata, doncs és una obra, una recepta, disculpeu, pensada per ells, que a més està pensada també per una altra raó, és que a vegades hi ha persones grans, també persones no tan grans que tenen problemes per passar, i en aquest cas doncs, també aquesta recepta és apta per ells. L'obra està creada especialment per vosaltres, els alumnes de l'Escola de Música, i vull destacar que dins de l'escola hi ha diferents edats, diferents actituds, diferents interessos, i la veritat és que avui és un bon exemple d'aquesta diversitat que hi ha a l'escola, perquè veureu, per exemple, el cor Crescendo, que són alumnes de tercer cicle, però col·laboradors del cor Balú, que són alumnes de 5, 6, 7 anys, vull dir que són molt petits. A la Big Band, en canvi, tenim quart cicle, tenim alumnes més grans, tenim joves, tenim adults, tenim fins i tot un professor que, és d'aquelles coses també, i és que a última hora un alumne resulta que tenia un viatge a Menorca, i tenim un professor també que en aquest cas també el que per aquí. Aquí podríem parlar també de responsabilitat, però aquest és un altre tema que s'allargaria molt, però en tot cas, gràcies al Xavi Vidal que estarà al lloc de Catalunya. I per acabar, abans de donar pas a la Carme i al Joan Albert, vull aprofitar aquest moment per agrair a tot el professorat de l'escola, que sense la col·laboració de tothom no seria possible, també al BAS, especialment molt agraïment immens al Francesc Puig i a la Comelles, que han estat especialment implicats en tota l'organització. Evidentment, famílies, alumnes, sense vosaltres tot això no seria possible. A la Núria Gené, al Casimir, Macià, que sense també la nostra col·laboració no estaríem aquí, bàsicament, no estaríem aquí. Casimir se'ns jubila ara al juliol i estem molt tristos, per tant, sàpigues que continuarem convidant els cursos, perquè trobarem una falta. I sobretot també un agraïment al Born per poder avui estar aquí, per haver-nos acollit també a tots els tècnics que estan aquí treballant perquè tot aquest era un projecte a fi la forma definitiva. I res, no tinc res més a afegir, us deixo amb la Carme i amb el Joan Albert, que també us volen dir unes paraules. Benvinguts tots. Us he de dir que fa molta il·lusió que es cohesionin dues arts, la culinària i la musical. La culinària sabem que nodreix el cos, la musical nodreix l'esperit i la ment, per tant, que bé que vagin de costat. Ens hem inspirat com que és estiu amb dos fruits vermells que tenen llavors, que són acidulats, que ataquen si tens la sort d'atacar-te, però que alhora són vitaminats i són antioxidants,
i hem donat un toc d'any, un toc de cel, un toc de color, una mica d'oli, una mica de sal, una mica de pebre. Això són els efectes de la música. M'han comentat que sortim ho tastarem, per tant, primer el tas de la música i després ens en passarem a aquesta sala d'estiu. Una petita òpera que tracta d'una cosa molt diferent, molt quotidiana, però és una òpera. En definitiva, estem reflexant el que és fer una recepta d'aquestes, amb la gent que la pateix, amb la gent que s'hi pot agradar, que no pot agradar, la dificultat de fer-la, i després, des del punt de vista musical, doncs el repte que és escriure per una banda que encara no és professional, i no ho dic pejorativament, ni molt més, al contrari, una de les coses que els compositors ens crea una dificultat molt important, que és saber intentar escriure per gent que encara no ha acabat els seus estudis, la majoria, o encara estan en fase de formació. Per tant, per mi ha sigut un repte increïble i ara estan aquí en aquell moment per mi és com si ara, perquè estan així, és vital l'efecte que em fa estar aquí, per mi sentir que tots els professors estan entusiasmats amb la idea i que els ha agradat, per tant, no puc dir res més que estic molt feliç. Ens deixem amb la beguda d'estiu, la de Gaudiu.
deixar-te tant de té que no tinc res per menjar. Bona mà, tingui una mà d'això. Gràcies, reina, però no m'ho pas. Què m'han dit un bon tomàquet? Ja me deixo un pis pas. Ja m'agraden els tomàquets, les maduixes i els pebrots. De jove em van amargava i no deia mai que no. Ara que preso que sabi i potser us mourà. Però la dona ja és la que era i ara m'estava passant. En fi, una mica de dia em fa però no té gaire gràcia i al final tot sembla igual. Sigui peix, carn o arròs, i trobem molt de menjar. I de tants gustos barrejats al final estic ben clar. Fer curioses coses fàcils s'ha d'aprendre a cuinar. Com el musical on toques i les notes dins del cor. El cuina sent els sabors i les textures i els olors. I si els combina amb destresa, també pot emocionar. No se'n parli més, anem per feina. Portem-me verdures, hortalisses i un pot gra per triturar. Mengeu el que ens demana. las galletas Marta.
que surt molt bo. És la sopa d'estiu, el canvi petits i grans, és la sopa d'estiu, el paisatge de casa gran, tot el mig omplat. La cuinera i els pagesos i els cuiners, quan treballen a la tindrà, no es fan el és la sopa d'estiu, que tothom el pot gaudir. És la sopa d'estiu, dona força als nostres avis i alegries petits. No ens espanta la dispersió ni cap altra condició, que pagesos i cuiners hi trobarem la solució. Deliciosa! Moltes gràcies a tots, gràcies als tècnics, Marcel, Victòria, que també ha estat ajudant amb la pròpia escena, que està per allà. Bé, jo abans he dit que teníem a dos dels creadors, que teníem el Joan Helena Margós, de la Carme Ruscalleda, que també he comentat que el llibret era el Jaume Viernès. El Jaume Viernès és xef, ell ha estat viu a Nova York i per això no ha pogut venir, però estan els seus pares aquí. No sé on són, els pares de vosaltres, vam començar a covar tot aquest projecte que ha culminat amb aquest quart moviment i ell, avui no està aquí, o sigui, està representat, però a més tenim un regal aquí per donar-nos a la Carme i a l'Albert, que és un llibre del Jaume Viernès, precisament, que parla de música i cuina. I aleshores és la millor manera, jo crec que el Jaume no pot estar aquí, jo penso que és la millor manera que estigui aquí present amb aquest llibre. És que vull donar les gràcies a tothom perquè sé de l'esforç, estic molt... Realment, això és la màgia, és quan ens toca el cor, quan ens emociona, quan queda a la memòria de les coses bones. Jo sé que has treballat en això, perquè ho sé, la feina que costa muntar una cosa així, us ho juro, ho sé molt perquè he passat per la vida en molts estadis d'aquests i sé el que és. Llavors,
Ho vull agrair a tots i a cadascun de vosaltres, que no me'n deixi ni un, per favor, com que no us conec, que sapigueu que les meves paraules són i s'adrecen a tots els que heu col·laborat amb això. Impressionant, estic emocionat. Bueno, sí, demanem una cosa més, acabem amb música, no? Sí, no? No sé, una altra no serà, però una altra vegada, diguem, no tota, Doncs moltes gràcies a tots i bueno, aprofitar també aquest moment per desitjar-vos evidentment a tots un molt bon estiu, que gaudiu de les vacances, que descanseu i continuem tots plegats amb molta música i amb bona cuina.